capítol anterior... Deixeu-ho endurant! No, Artur, ens l'hem de treure de sobre. Sempre ataca la independència. Sí, les municipals són aquí i els d'Esquerra ens estan traient votants. Si un partit que porta en Juanjo Puigcorbé a les llistes us trau votants, potser el problema és vostre i no meu. Senyor del Coi, que intento ajudar-te, col·labora. Teniu algun programa per ajudar a la infància? Bueno, sí. Recogimos dinero para que los niños de Anamato pudieran ir a Euro Disney. I swear. Vota Colau i els altres. Vale. Tenim molta feina, ok? No tries, però què fots? Ai, hola, perdona que hagi entrat així, M'he colau. Apa! Quant temps has trigat a pensar que t'ha acudit? No, realment res, tu, 5 minuts. Això és la típica xispa conversant. El topicògraf et permet milions i milions de combinacions aleatòries de les tres T's. Temes, tesis i tòpics. El jihadisme exigeix un debat seriós o ens dispararem un tret al peu. Nosotros somos el 15M. Las fuerzas del orden son nuestras enemigas. En la Guardia Civil hay grandes demócratas. Gracias a ellos, aún tenemos el islote de Perejil. Si quisiéramos, podríamos ir a vivir allí y empezar de nuevo con una utopía comunista. Per això us demano que rebeu amb la solemnitat que es mereixen els tres assessors republicans. Ei, què passa, Tito? Hòstia, sembles més alt a la tele. Nens, on és el cagadero? Hola, com mola la sala aquesta, no? Què és això? Paper pintat? No, un tàpies! Sí, perdona, perdona. Què és tot aquest soroll? Que no hi ha programa, avui? Sí, però comença després de la festa. Festa? DJ Commissioner? La Camarga Session? Però... I ara, la cançó que tots estàveu esperant. Mi fiscal de confianza! També està dit, fiscal de confianza. Tengo contactos en la policía. Fiscal de confianza. Él lleva todo este tema. Fiscal David. De confianza. David! Ei, Rull, ho sento, no accepto peticions. Ja ho sap, això, l'Artur? Escolta, que l'Artur i jo tinguem bon flow no vol dir que li expliqui tot el que faig. Flipat. Però això és una irresponsabilitat. En Júnior no et va donar el CD, per això s'enfadaria molt. El Júnior no crec. El tens allà fent de gogó. Fiscal! Fiscal de confianza. Fiscal. Va, no sigui ranci. La comissió del frau és en Toston. Deixa que ens ho passem bé una estona. Va, pren-te algú. I keep calm. Convergent. Fiscal de confianza. Ole, ole. Això sí que són estructures d'estat. Tu! DJ! Bo, canvia una mica de rotllo. Una altra música, alguna cosa més moderna, no sé, emocional, no? No seria bien darle caña, tío. Jolín, Vicky, ja t'he dit que aquesta festa era un rotllo, tia. Ja te digo, xotxe. Un aigua del Carme. Sacsejada, no remenada. Me informaron de todo el fiscal de confianza. Hola. També està dic. Hola. Fiscal de confianza. Tengo contactos en la policía. Què tal? Has vingut sola o acompanyada? No ho sé. I tu? Sol? De moment. Ei, tu! Que no veus que la meva amiga passa de la teva cara? Ara te fots, deixa-la! Mi fiscal de confianza. Slow, slow com flow. I ara, la balada que tots esteu esperant. Mitos en Caldea. Ho sents? Està sonant la nostra cançó. Te'n recordes?
I tant. Sonava mentre guardàvem les bosses amb la pasta. M'estàs difamant. Però estàs tan guapa que m'és igual. Els vells temps? Tia, tia, que no veus que només és un porc que vol enredar? Tia! Tia! Jolín, ja m'he tornat a quedar sola. Bah, els homes no saben apreciar una dona amb un cos suau i delicat com un Stradivarius. Los andaluces quieren un cambio. Un cambio en la oposición. Porque si tenemos el paro al 35%, es porque la oposición no me ha apretado lo suficiente. Pedro, ¿tú crees que dels resultats es desprèn que Andalusia aposta pel federalisme? Miquel, a veces me pones difícil ser el tonto de los gags. En fi, hauràs de felicitar-la per la seva magnífica victòria. No es segura. Falta el voto por correo. Pedro! Ui, se sent un mòbil. Suena por ahí. Pedro Tontolava Sánchez. Però qui estàs trucant? A Susana. Ui, perdonadme que me están llamando. Ea, hasta luego. Suena mi móvil, ¿verdad? ¿Pero qué haces aquí? Pues celebran la victoria. No todos los días se ganan unas elecciones generales. Oye, no. Tú has ganado la Andalucía, pero el candidato a las generales soy yo. Miquel, ¿verdad que no la quieren en Madrid? Díselo. ¡Díselo! Uy, me encanta la lavanda. ¡Miquel! Uy, ¿qué bajo está esto? Claro, como Pedro Sánchez es más harto que la girarda. Ahora. Deja mi butaca. Pedro, ¿le vas a negar el sillón a una embarazada? Además, ¿cómo me voy a quedar con el mogollón de trabajo que tengo en Andalucía? Si tenemos que gestionar una herencia pésima. ¿Herencia? Pero si mandamos nosotros desde la época del califato. Bueno, al adiós. Ni se te ocurra mover la altura del sillón. Por si acaso. Susana, Susana, ¿puc fregar la meva proposta federalista per la teva panxa? ¿De veras crees que frotar la barriga d'una embarassada trae buena suerte? D'una embarassada, no. Però d'una socialista que guanya eleccions, sí. Pel PSC això és més estrany que trobar un trèvol de quatre fulles. Però què hòstia! ¡Menuda hostia! Chicas, hay que ponerse las pilas. Lo de Andalucía no nos puede pasar en las municipales. Bueno, bueno. Bueno, a ver, un poco de optimismo, ¿eh? Porque vamos a ver, hemos ganado en Almería. Y todo el mundo sabe que Almería es la mejor provincia de Andalucía. No, tiene los invernaderos, el desierto, ¡David Bisbal! Ah, bueno, entonces tranquilo. En el próximo meeting salgo y hago la bisbi vuelta. Oye, que yo soy positiva por educación, ¿eh? A mí que estés jodido ya me gusta. ¡Anda ya! Peperos y peperas, vos anime a que deseéis pasar el frente de las elecciones y busquéis el caloret de ser segunda fuerza. Pero es que mira, 17 escaños menos. ¿Pero qué nos ha pasado, tías? ¿Qué nos ha pasado? Pero si teníamos ¿quién era nuestro candidato? Moreno Bonilla. Moreno Bonilla, ¿ves? Tiene nombre de árbitro, ¿no? ¿Pero cómo podemos presentar a un tío que tiene nombre de árbitro? ¿Sabéis cómo se dice valenciano en valenciano? ¡Valencián! ¿Y el PSOE? ¿Pero cómo puede ganar el PSOE? Con el 35% de paro regional, con el escándalo de los ERE. ¿Pero qué pasa? ¿Que la gente no aprende o qué? Ya veis, para que os fiéis del electorado. Se conoce que en este país la corrupción no pasa factura. ¿Cómo has dicho?
¡Que vos anime a que deixéis pasar el calor! No, lo de la corrupción. Ah, que en este país la corrupción no pasa factura. La corrupción no pasa factura. ¿No? ¡No pasa factura! ¡Toma! ¡Chicas, lo volvemos a petar! Porque vosotras de mierda hasta el cuello, ¿no? Bueno, están investigando a mi jefa de campaña. Pero si me pongo a tiro, seguro que me salpica. ¡Esta es mi espe! ¡Ya tenemos Madrid! Y tú, Rita, ¿cómo andas de mierda? Bueno, de mierda no sé. Pero tinc el armari pler de bolsos que me han regalat. ¡Valencia es nuestra! ¡Toma! ¡Brindemos! Bueno. Rita, por favor, haz un discurso, que a ti se te da muy bien. Sí, amore, españoles y españolas, ¡vos anime a que deixeu pasar el fred este de la tontería del cambio de Podemos y deixeu que entre el caloret! ¡El caloret del bipartidismo, leche! ¡El caloret! ¡El caloret! ¡El caloret! ¡El caloret! ¡El caloret! ¡El caloret! ¡Mira! ¡El caloret! ¡El caloret! ¡El caloret! Compañeros, compañeras, gente que salís detrás de mí en los mítines, el pueblo andaluz nos ha dado con su voto ¡licencia para mandar! Aquí tengo vuestros carnés de diputado. No son uno ni dos, no. ¡Son 15! Precaución, amigos diputados. Mantened la distancia de seguridad con la casta. Circulad siempre por la izquierda. Y que no os multen por exceso de demagogia. 80 tópicos por hora como máximo. Reparte el resto a tus compañeros. Venga, ¿qué esperáis a destruir el bipartidismo desde dentro? ¿Esto cómo se llega al Parlamento andaluz? Muy fácil. ¿Tú sabes el plató de La Sexta? Sí. Pues todo recto a dirección sur. No tiene pérdida. ¡Va! ¿Qué, Pablo? ¿Allí sonan los teus? Déjeme hablar, señor Rivera. Yo no le he interrumpido. Perdona, es la costumbre. Tranquil, yo también le faig al meu gos. Per cert, ¿no em felicites? ¿Por qué? Solo habéis sacado 9. A algunos les habrá salido carísimo. No os conces el que necesita el PSOE para asolir la mayoría. No me haga reír, jamás pactarán contigo. ¿Qué pasa? ¿Que ahora activa la goma de la cua y veos el futuro? Mira, no sé cómo decírtelo para que no te ofendas. Se te nota demasiado que eres catalán. Això és que els guionistes del Polònia em treuen parlant català, però... No encontramos el programa del partido. Tranquilos, está todo aquí. Seguidme. Com que se'm nota massa que sóc català. Això ho he de resoldre ara mateix. Han quedat perfectes. No són escasses, d'aquelles que et deixen amb gana, ni abundants, que llavors em bafen. Au, a disfrutar-les. Gràcies. Doctor, necessito parlar amb vostè urgentment. M'ha d'operar de seguida. Per què, Albert? Tornaràs a sortir despullat al cartell electoral? No, no és això. És... és... és una mica íntim, sap? Sí, en aquesta consulta he sentit de tot. No m'alarmo fàcilment a aquestes alçades. Vull que em faci uns retocs per semblar més espanyol. El fet de ser català sempre m'ha perjudicat. Però ara, fent campanya, no paren de ficar-se amb mi per això. Però així estàs bé? Tens carisma? Parles bé? Fas servir el castellà al Parlament? No vull ser un bon candidat a president espanyol. Vull ser un candidat perfecte. Podríem dissimular-te una mica l'accent? Rebaixar-te aquesta panxa que delata que has menjat moltes botifarres? Reduir-te una miqueta la gola perquè no puguis anar a les calçotades? I aprimar-te les cartuixeres aquí i aquí? Perquè no semblis un garrep amb les butxaques plenes. El que faci falta. Estàs nerviós? Un momentet.
que això ja ho tenim. Som-hi? Vinga. La cirurgia ha anat molt bé, Albert. No he deixat cap rastre de catalanitat al teu cos. La cirurgia plàstica fa miracles. Et vols veure? Rosa Díez? I després, al Museu de la Censura a Polònia. Benvinguts al Museu de la Censura, eh? Bé, no cal dir que està prohibit fer retratos, eh? Ojo. Ojo que et fotré. Està prohibit també fer pintures a l'oli. Està prohibit calcar amb paper carbó. I està prohibit també memoritzar, eh? Perquè hi ha cada fill de suelto amb una retentiva que escolta'm. T'havia de dir que tu i jo... Sí, noi. Però vaja, ha estat una cosa puntual, eh? Sí, sí, puntual, puntual. No significa res, almenys per mi. Ni per mi tampoc, i ara? Però, noi, aquests del Barcelona World, entre promotors i inversors, m'han anat escalfant. Mira, per ser la primera vegada ha estat prou bé, eh? Tonterías, ¿no? Comparando el aborto con ETA y esas cosas. Pero luego fue a más. Pelotas de goma en la valla de Melilla, cargas policiales en la marcha por la dignidad... ¡Eran violentos! ¡Estaban organizados! ¡Sit, Jorge! ¡Sit, Jorge! Kinder Tercera Vía. Té forma d'Ukinder basada en l'estructura cranial de Duran i Lleida. Està compromès amb el dret a decidir. Però no vol renunciar a seguir sent part d'Espanya. Hola. ¿A quién tengo que detener? Creo que una de vosotras ha sido muy mala. Em sembla que està parlant en castellà. Algú entén el que diu? Oh, em sembla que tinc un diccionari de castellà-català amb els llibres de ficció. Oh, vaig a buscar-ho. Sí, sí. Partits del PSC. Si et fan por resultats de les primàries, escull un grup que no t'entengui ni papa. Digue'ls que han de votar i guanyar és molt més fàcil. Et pots estalviar el cunyàs democràtic. És que, però és que sempre se'ns deu explicar la mateixa pel·lícula, per favor. Però quantes vegades li hem de dir a l'Artur que passem de la seva llista única? Calma, no m'ha demanat que us cridi per això. Només vol que cadascú tregui la seva i les comparem. Les propostes del full de ruta, mal pensats. Si creuem les dades, qui sap, potser trobem algun punt en comú. Un en comú? Sí. I què hi fot ell aquí? A veure, era això o anar a consolar Cayo Lara per la patacada que s'ha fotut Izquierda Unida Andalusia? La veritat, em feia menys mandra venir aquí, val? Acompanyeu-me. Ho farem amb un ordinador d'última generació. D'última generació, el 2010. Veniu. Veniu, veniu. Entreu, sisplau, entreu. Saludeu en Norbert. Hola, Norbert. Ell ens ajudarà a introduir tota la informació. És un tècnic informàtic molt capacitat. Llàstima que jubili avui. No, no em jubilo, no. Se m'ha acabat la beca no remunerada i me'n vaig a Alemanya a servir bratwurst. Ah, molt bé, molt bé. Veuràs món, tindràs experiències noves i podràs internacionalitzar el procés. Comencem, he d'anar a fer la maleta. Ah, i tant, i tant. Vinga, va, doneu-li els vostres fulls de ruta. El de Convergència ja el té. Aquí va el nostre company. Acabat de sortir del forn de les bases. Escolti, això està fet amb Linux. Visca el software lliure. Trigaré una mica a fer la conversió. Va, el següent. Un disquet de 3 i mig? No volem contribuir a fer més gran l'abocador tecnològic de l'Àfrica. I no ho té imprès? No, això tampoc seria sostenible. No, no has sentit el que acabo de dir. No, he desconnectat. Vaig al mercat de Sant Antoni a buscar una relíquia per llegir-lo. No, no, espera, espera, espera. També ho tinc escrit a mà. I en paper reciclat. Escolti, jo sóc informàtic, no farmacèutic. Trigaré una mica a desxifrar-lo i picar-ho. Deixeu, no perdem més temps. Oriol, sisplau. I tant. Home, benvinguts al segle XXI. Això està ple de virus.
no tinc per costum entrar a valorar les meves descàrregues, diguem-ne, poc legals dels capítols de la sèrie Violeta. I no ho faré ara. Però s'ha acabat! Foteu el camp d'aquí! Fora! Un moment, un moment. Torna'm el tovalló, que encara queda un raconet per escriure el projecte federal. Senyor Rull, moltes gràcies per tot i bla, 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 bla. Un moment, un moment. Necessito que facis un últim servei pel país. Seu, sisplau. Vull que creuis el perfil del president Mas i Susana Díaz. Volem saber quin és el seu secret per avançar les eleccions i no perdre cap diputat. Tan diferents són? És el president dona, andalusa, rossa i està embarassada? Doncs aquí ho té. Auf Wiedersehen. Caram. Fins i tot la informàtica està en contra del procés. I got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum again, back the beat. Caldes d'estrany. Quina mandra! Oh! Andorra! Mira, em fa falta formatge. Doncs vinga, cap a Andorra i falta gent. Som-hi! Andorra, 196 habitants, més tots els famosos que hi tenen residència. 79.196. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bé, només un parell, que aquesta tarda tinc pedicura. Veiem i trobem. Som-hi, seguiu-me. Ei, com va? Ei. Com us dieu? Dimitri. Dimitri. Hombre, què aneu? Aneu al gimnàs? O al balneari, relaxar-vos una mica, oi? Et vaig al banc a treure diner. Ah, aneu al banc amb la bossa. Mm. Que us hi podem acompanyar. Claro. Sí, doncs au, anem-hi, anem-hi. Adéu. Ha vingut el Dimitri. Què tal? Com està? Tot un detall que anessis a treure diners al banc. I no a robar-los! Oh, caram! Quanta gent! Tenim corralito. Només podem treure 2.500 euros a la setmana. És injustícia. Oh, i tant, sí que és injust, sí. Aviam, Dimitri, tota la vida blanquejant per no poder ni omplir el dipòsit del teu jet privat. I els pensionistes queixant-se de les preferents. Qui és l'últim? Servidor! Dimitri! Què passó, güey? Trobaràs meni arneda, droga? Tomàs! Es coneixen tots. Típic dels pobles i de les llistes dels més buscats. Ai, Guzmán, Guzmán! Ja sé per què vens tan sovint a Andorra. Por. Perquè t'agrada la neu. Sobretot, la neu amb pols! Es así como quería decir que tú... Este suelo, tú, tú... Això no avança. Com ho feu per passar l'estona? Aquí nosaltres no avorrim mai. Veig el suell! Ara, mira... En Chop Suey, tu. ¿Qué nos has traído hoy de contrabando? Relojes, iPhone 6 y mira, los vingueros en Blu-ray. Un clásico. Los vingueros en Blu-ray. Escolteu, allò ja semblava un acudit. Què hi fan? Un rus, un mexicà i un xinès a Andorra. I jo què sé, pregunteu-li a la Fiscalia Anticorrupció! Segons la Interpol, no tant. Sí, bueno. Escolta, els cartins aquests que venen a tocar els collons a la visita de les 11 són aquests? Sí? Vale. Bueno,
Abans que res, benvinguts al Museu de la Censura. Eh? Bé, no cal dir que està prohibit fer retratos, eh? Ojo. Ojo, que et fotré. Està prohibit també fer pintures a l'oli. Està prohibit calcar en paper carbó. I està prohibit també memoritzar, eh? Perquè hi ha cada fill de suelto amb una retentiva que escolta'm. Perdoni, podrem veure l'obra que volien vetar el MACBA? No! No, home, no! No, perquè al final de l'exposada... Esclar, aquí només tenim obres 100% prohibides, home. Bueno, però serà una coseta, res. Hi ha algú que estigui una mica delicat, no sé, fotut del cor, no sé, algú que porti marcapassos, ah, vostè. Ah, doncs vingui, sí, sí, vingui. Bueno, doncs vostè anirà primer, eh? Ho dic perquè si algú ha de prendre mal, que sigui ell, que ja està fotut, i ara no li ve d'aquí, eh? Molt bé, vinga, comencem la visita. Som-hi. Sí, passa, passa, passa cap aquí, home. Passa, avant. Darrere d'aquest precinte hi amaga la pintura d'una artista senegalesa que es diu Manduka Pilila. Evidentment, aquest no és el seu nom, això és un nom artístic. Ell, en realitat, es diu Mampina Laminga. Eh? Molt bé, doncs, darrere d'aquest embolcall hi amaga una obra plena de sensibilitat que retrata com ningú, eh, la soledat del món rural enfront d'una societat cada vegada més industrialitzada. Ja, eh? Però això no té res de provocador. Ja. I si li dic que els protagonistes són un pastor i una de les seves ovelles... Eh? Ah, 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 ah. Se'n recorden de la vaca que rie? Doncs aquest és el xai que gemega. Oh, va, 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 va. Eh, què? Sí, que ja ha quedat prou clar, ja està, ja està. Ja, ara sí, eh? Ara sí que l'he provocat. Darrere del pixelat, eh? Tenim aquest bust que no va agradar, evidentment, gens al monarca. Eh? Fixin-se, fixin-se quin detall, amb quina cura. Quines faccions més detallades, eh? Treballades, el bigoti, ben molsudet. Però si estava tan ben fet, perquè es va enfadar el rei? Doncs molt fàcil. Perquè és el bust de la reina! S'ha quedat de pasta moniato, eh? I si li traiem la capa de pixelat, no el podem veure? Home, no. Però què et penses, que només fem servir una capa de pixelat? Almenys n'hi ha 5! Tontolaco! Que burro! Aquí fem servir censura de primera qualitat, home! Possiblement... l'estrella de l'exposició. Van censurar fins i tot el títol. Ara ha passat a dir-se... cosa tapada amb drap dins sala fosca. Els diria que hi ha, però... m'han censurat l'explicació. I no ens pot donar ni una pista? No, m'han censurat les pistes, també. Sí, però bueno, si volen treure el nas, a canvi d'una motivació, eh? Els deixo entrar, excepto efectiu o drogues. Molt bé, vayan pasando. Gràcies, xato. Collons! Amb això, què vol que faci amb això? Vinga. Ei! Espero que els hagi agradat, eh? Si volen, poden passar per la botiga de souvenirs i s'emporten algun record. Tenim postals pixelades, llaveros sense forma de falos. Ah, i també guions de televisió retallats. Oh! M'encanta la censura, nois. Talla això, fill de puta. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, jutge Ruth, que has desmentit el tòpic que la justícia és lenta? Aquest lluny tindrem una nova comarca, el Moianès. Sabeu què vol dir això, oi? Que pel proper Sant Jordi l'Espinar es publicarà a peu pel Moianès. En qualsevol cas, hem de respectar aquesta decisió perquè així ho han decidit els seus habitants en un referèndum. Ja tindria ous que jo m'hi posés en contra. De fet, no m'acabo de creure que els catalans hagin votat i encara ningú ho hagi impugnat. Ai, senyor, hauria de trucar als hospitals de Madrid a veure si en Rajoy està bé. Caram, hem votat! Quina il·lusió! Va, em sento generós. Com que constituir noves comarques és l'únic que ens deixen fer, podeu trucar, dir quina comarca faríeu i jo us ho tramitaré. Convida la Generalitat. Vinga, va, truqueu, truqueu! Escolta'm, quina celeritat!
Hola, bona nit. El seu nom i des d'on truca? Montserrat de Mataró. Montserrat, reina, quina comarca nova voldries? Doncs miri, president, és que jo visc a Mataró, al Maresme, però tinc el fill gran a Fontanals de Cerdanya. I que podríem unir Mataró i Fontanals? És que és molt trist que una mare i un fill estiguin en comarques diferents, oi? Totalment d'acord. Ho farem, eh? Ara queden lluny, eh? Per anar al cap haurà d'agafar un xerpa. Mira, però la filla es fa el que sigui. Aquest és l'esperit. Té ja nom per la comarca? El Sant Pietrès. És que sóc molt fan de la Riera. Sant Pietrès, eh? A veure, un moment que prenc nota. Sant Pietrès. Ja hi pot comptar. Caram, quin èxit. Sí, digui'm. No me'n sé venir. Ja tenim 368 comarques. L'última, l'alt Twitter. I també ha trucat gent famosa. Els tertulians tindran la seva pròpia comarca, la Conca de Jaume Barberà. En Montilla farà honor al seu caràcter i anirà a viure al Sosonès. El Cerillo fundarà la Vall d'Uran, que és el punt de Catalunya que està més lluny de la Generalitat. I la CUP s'ha quedat amb el Garraf. L'ampliarà i li dirà Garrafón. Va, encara queda espai per una última comarca. Hola, bona nit. Quina comarca voldria vostè? Miri, jo visc en una zona on tenim un dialecte diferent del que es parla a la resta de Catalunya. I em diuen que el parlo malament, no te fot? Llavors, voldria que reconegués la nostra peculiaritat. Ja, i com li diria la comarca? El Baix Namés. Ets l'Alícia? Sí. Hola? Catalans, catalanes, jutge Ruz, que has desmentit el tòpic que la justícia és lenta, visca la Gallirunya de 368 comarques. Amb il·lusió. Oye, oye, vosotras me pongo en medio. Hostias. Ay. Oye. Ahora tengo la duda, ¿eh? No, es esa. Lo pago luego. Vale, ¿eh? Vale, diu. És de bon conformar en Xochuey. Que me'n donaria un, en Xochuey, gratis. Un, aquest, aquest. Home, sí. Li, diu que me'l dona. Contigo, caranalado, nena, neno, nino, nano. Podrem veure l'obra que volien vetar el Magba? No! És que clar. Al final tot és culpa meva, no? En Xavier només em critica a mi, a l'altre només diu que jo, que si la... Hòstia, no sé, tu, escolta... Espera't, espera't un moment. Encara pots fer un servei de què rius? Un servei al país. Però... Seu, seu, mira, escolta una cosa. És un assaig, aquest passa? És que et fa rato que ringui, eh? Perdó, perdó. Oi, Miquel, Miquel! Què vals? No rimes. Així, així guanyem, segur. Està prohibit que et salti el bigoti. Miquel, ¿y yo qué? Ay, no, aquí abajo no, cochino. Oye, dejadme en paz. ¡El caloré! ¡El caloré! ¡Para tener! ¡El caloré! ¡El caloré!